El mercat audiovisual de Catalunya d'enguany té moltes novetats, però n'hi ha dues que sobresurten respecte a les altres. La primera són totes les conseqüències vinculades a les tecnologies d'intel·ligència artificial. Parlarem de marcs jurídics, de límits ètics i de mecanismes de funcionament sobre totes aquestes tecnologies. A més, també ampliarem una mica el que són els continguts del mercat audiovisual de Catalunya cap a altres subsectors del món audiovisual de proximitat. Parlarem de polítiques audiovisuals públiques, amb tècnics i regidors de comunicació de la província de Barcelona. També convidarem a fer una trobada a tots els responsables del món de les Films Office, Films Commissions i rodatges descentralitzats, parlant de rodatges de publicitat i de ficció, i acollirem per primera vegada una trobada organitzada per professionals del sector menors de 30 anys, és a dir, nadius absolutament del món digital. Juntament amb tot això, ampliarem el món dels pitchings amb la incorporació del 3CAT i Ràdio 4, 410.000 euros sobre la taula per finançar projectes que han estat preseleccionats, i el que farem és encetarem per primera vegada una programació de tallers multinivell dedicats a aterrar tots aquells continguts abstractes que s'hauran explicat a la primera part del dia de la jornada del MAC.